En aquesta moció conjunta presentem més de 15 propostes d'acord. Propostes que van des de la declaració d'emergència climàtica al municipi, donant suport a les mobilitzacions convocades pel clima, acords que impliquen polítiques energètiques, ambientals i de sostenibilitat decidides i fermes. Acords també que permetin fomentar l'estalvi i l'eficiència energètica dels edificis municipals en funcionament i per incorporar l'objectiu de balanç energètic zero o positiu, tant en els edificis actuals com els de nova construcció i infraestructures. Acords també per promoure una mobilitat sostenible, per fomentar el transport públic i per la utilització de vehicles ecològics en tota la flota municipal. Només referiré una sèrie de compromisos que recull la moció i que al recolzar-la nosaltres mateixos estem assolint que siguin compromisos de govern, com ara tenir en compte els principis de sostenibilitat a l'hora de dissenyar el nou POM, a l'hora de dissenyar nous projectes per la ciutat, sigui de la dimensió que sigui, adaptar el municipi a la mesura que sigui, perquè Rubí no es crea del no-res, hi ha una ciutat planificada d'aquella manera i que tenim ara, que és producte de la història, i que hem d'aconseguir entre tots que sigui el més coherent possible amb aquesta situació d'emergència climàtica. Tot això s'ha de reflectir en un pla de transició energètica local, que també és un compromís d'aquesta moció, és tot un repte, però que segur que amb l'ajut de tots podrem portar endavant. I aquest compromís no només ha de ser nostre i des de l'Ajuntament de pressionar que la resta d'administracions posin de la seva part. No només siguin bones paraules de Nova York, com van anar a les cimeres de líders mundials. Que no sé si podem dimensionar l'abast de la transformació que necessitem perquè el planeta no es destrueixi, perquè estem gastant 2 planetes i mig per sostenir la humanitat actual i no els tenim. Per tant, és que és molt urgent, ho explotarem. D'una banda, que cal una transformació profunda del sistema productiu i deixar d'incentivar aquest model d'extracció, producció, consum i residu per tornar un altre cop a extreure, produir, consumir i tornar a llançar des del nostre sistema productiu, absolutament extractivista que està destrossant el planeta, d'una banda això, i això suposa, per exemple, els polígons, pensar quines empreses volem que vinguin i quines no, per poder canviar aquest model productiu o fer campanyes perquè els Nadals ens podem regalar joguines de segona mà, per dir alguna cosa, O sigui, hi hauria 1000 idees, però és un canvi molt profund en les nostres vides. I l'altra banda, tot el que és les fonts d'energia. Si fem un repàs aquí a aquesta sala, hi ha moltes coses que estan fetes a partir de derivat del petroli. Bé, la moció que s'ha presentat és molt extensa, detalla molts compromisos necessaris per part de totes les administracions en la lluita contra el canvi climàtic al planeta. Per tant, compartim les propostes, compartim la declaració d'intencions, però no oblidem que és necessari passar de les paraules als fets i dins de les nostres competències com a administració local no oblidem que hi ha molta feina. Sí que respetamos profundamente el manifiesto. En este caso nosotros debemos decir que cuando lo hemos leído estamos prácticamente de acuerdo en todo y en este caso vamos a hacer lo mismo que ha hecho nuestro grupo parlamentario en el Congreso de los Diputados con la propuesta no de ley. Votaremos a favor porque creemos que debe prevalecer el compromiso de nuestra formación contra el cambio climático. Estem d'acord en incloure la situació d'emergència climàtica en totes les planificacions d'actuacions presents i futures. Cal introduir la perspectiva d'emergència climàtica en polítiques de desenvolupament econòmic i en polítiques de planejament urbà. Hem d'establir un compromís per reduir els residus i promoure un sistema de recollida eficient. Cal fomentar l'estalvi i l'eficiència energètica i afavorir l'autoconsum d'energia tant als equipaments com les empreses i a les llars. La declaració d'emergència climàtica ha de suposar iniciar un procés d'educació, formació i conscienciació a tota la població sobre la realitat de la crisi ecològica i l'enorme canvi necessari per frenar l'emergència.